Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui us porto la ressenya de la història d'en Shaggy Vane, de l'autor escocès Douglas Stuart. Ha estat publicada en català per edicions de 1984 i traduït per Núria Busquet Molist. Fa molt de temps que volia llegir aquesta novel·la des que vaig parlar de l'altra obra de l'autor, Un lloc per a en Mungo. Va ser el primer llibre que vaig ressenyar en el canal i per això té un lloc especial per a mi. I bé, quan us en vaig parlar ja fa més d'un any, ja us deia que havia sentit que s'assemblaven força pel que fa al context, i ara veig per què, i és que em sembla inevitable comparar-les. Totes dues novel·les estan protagonitzades per famílies disfuncionals que viuen en condicions precàries en barris obrers del Glasgow de finals del segle XX. Shaggy Vane se situa majoritàriament en la dècada de 1980 i l'estructura narrativa és més lineal, mentre que Un lloc per a en Mungo se centra en la dècada de 1990 en el període post-Thatcher. Hi ha salts temporals també. En totes dues, la mare té problemes d'addicció a l'alcohol i el pare és absent i abusiu, i els fills fan mans i mànegues per arribar a final de mes, amb els pocs diners que tenen. Igual que Mungo, Shaggy té un germà i una germana majors que acaben farts de la situació, fan creu i ratlla a la mare i intenten començar una vida nova. I de la mateixa manera que Mungo, Shaggy té una relació tòxica i una mica disfuncional amb la mare. Intenta salvar-la del seu alcoholisme fins al final, fins i tot quan els germans l'han deixat a l'estacada, i la diferència és que la mare de Mungo és freda i negligent, perquè vol, també a banda de l'alcoholisme, mentre que Agnes, la mare de Shaggy, l'estima de veritat però la seva addicció acaba arrossegant-nos a tots dos. En les dues obres, l'abús, la pobresa, la violència i la imaginació són temes centrals. També ho és l'homofòbia, però s'aborda de manera diferent en cada llibre. En Shaggy diria que la violència no és tan explícita, encara que la trama siga més tràgica en general. El que fa que Un lloc per a en Mungo destaque és que és més esperançador el final i, tot i que és més violent, ens deixa interpretar que potser les coses acabaran millor per a Mungo. Un altre aspecte que les diferencia és que Mungo té una trama romàntica paral·lela i s'hi explora la relació amb James. En aquest cas, la recerca de la llibertat i l'amor, i també l'odi i l'homofòbia, tenen molt més de pes en la història. Els conflictes entre catòlics i protestants hi tenen un lloc més central per la diferència religiosa entre James i Mungo, mentre que en Shaggy Vane és un tema més de fons i només hi veiem l'estigma social reflectit. En general, crec que Mungo vol trobar-se a si mateix i ser feliç, mentre que Shaggy fa més esforços per encaixar i que la família l'accepte. La història de Shaggy m'ha agradat bastant, però em decantaria més per Un lloc per a en Mungo per la part romàntica. No és senzill, però crec que podríem agafar una mica de totes dues novel·les i escriure-ne una de nova. Per exemple, em sembla que en Shaggy Stuart retrata els personatges, com per exemple la mare de Shuggy, d'una manera més humana, de manera que hi podem empatitzar i els podem entendre malgrat tot el que fan, no? Tots els seus errors i els seus defectes. I una altra cosa que preferisc de Shaggy és que ens estalviem els passatges més tèrbols i descriptius de Mungo. Els abusos sexuals i, si no ho recorde malament, també l'assassinat que s'hi descriuen em van pertorbar força. I el Shaggy és molt més suau en aquest aspecte. Fet i fet, totes dues històries tenen aspectes que fan que sobreïsquen i tot i que el plantejament inicial és molt similar, cadascuna té una perspectiva i un desenvolupament diferents. Crec que paga la pena llegir-ne una si ja n'heu llegit l'altra, més que res per a veure a què em referís, no? Les diferències i les similituds. I si en coneixeu alguna podeu compartir què us sembla en els comentaris. També podeu recomanar altres novel·les similars. Això és tot per ara. Espero que us hagi agradat i ens veiem molt prompte en el pròxim vídeo.